Amb el dret, punt de baixem, esquerra baixem. Keep on change, rock step. Rock step, keep on change. Una volta sencera cap a l'esquerra amb dos temps, fent dreta, esquerra i dos picades, dreta i esquerra. Amb el peu dret, un rock al davant, tornem el pes i un xafa a la darrera a la dreta. Xa, xa, xa. Un rock amb l'esquerra darrera, tornem el pes i un xafa a la davant amb l'esquerra. Xa, xa, xa. Farem una volta i mitja amb tres mitges voltes. La primera mitja amb xa, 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 amb la dreta, però gira cap a l'esquerra. Xa, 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 com si anéssim al darrere. Xa, xa, xa. La segona mitja, un rock amb l'esquerra cap aquí amb mi. Girant, rock, tornem el pes a la dreta. I la tercera mitja, amb el peu esquerre girant mitja volta, pas, un hol i dos picades, dreta i esquerra. Dos suïments. O sigui, amb el pes a la punta esquerra i el taló dret, movem com si volguéssim girar la dreta, tornem al lloc, una altra vegada a la dreta, una altra vegada al lloc. I un bon terreny començant amb el peu dret. Punta dreta, mitja volta, punta esquerra, al lloc. Amb el peu dret, puntada de peu davant, un stop, i cap al costat, amunt, i stop. I obrim un moviment cap a la dreta, obrim puntes, tanquem, obrim puntes, tanquem. Encara que us costi, heu de deixar el pes a la dreta. Amb el peu esquerre, un kickball cross, o sigui, puntada de peu i creuem per davant, un i dos. En el tres, girem mitja volta a l'esquerra. I en el quatre, un hold. Rock step, rock step, kick, kick, rock step. Volta sencera, piquem, piquem i un, dos, tres, cinc, set, vuit. Punta dreta, baixem, esquerra, baixem. Kick, ball, change, rock step, rock step, kick, ball, change. Volta sencera, rock davant, xa, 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 rock darrere. Temps, piquem i suïment dreta, dreta, punta dreta, mitja volta, esquerra, al lloc, davant, costat, obrim, tanquem, obrim, tanquem, kick, ball, cross, mitja volta, hold. Dos rocs saltant amb el peu dret endavant, o sigui, roc davant, cobrem el pes, roc davant, cobrem el pes. I aquí dos puntades de peu amb la dreta davant, un, dos, roc darrere i cobrem el pes. Una volta sencera cap a l'esquerra, també dos temps, dreta, esquerra, i aquí piquem, dreta, esquerra. I un quart. La I és un quart. Hem fet 61, 62, 63, 64, i 1, 2, 3, 4. Al final del ball i al principi del ball, la unió és un quart de volta. Dreta baixem, esquerra baixem, kick ball change, rock step, kick ball change, volta sencera, piquem, piquem, rock step, cha cha cha, rock endavant, cha cha i volta i mitja, cha cha cha, rock, pas, rock, piquem, piquem, dreta al lloc, molt darrer, dos, tres, quatre, davant, piquem, costat, piquem, i obrim, tanquem, obrim, tanquem, kick ball cross, girem, hold, rock step, rock step, kick, kick, rock step, volta sencera, piquem, piquem, i un, dos, tres, vuit, dreta baixem, esquerra baixem, kick ball change, rock step, rock darrere, kick ball change, volta sencera, rock step, cha cha cha, rock darrere i cha fingiant, cha cha cha, rock step, pas, con, sobre dreta, dreta, punta mitja volta, punta al lloc, davant, piquem, costat, piquem, i obrim, tanquem, obrim, tanquem, kick, ball, cross, girem, hold, davant, darrere, kick, kick, rock, step, volta sencera, i un, dos, tres, quatre. 5, 7, 8, punta baixem, punta baixem, kick, ball, change, rock, step, kick, ball, change, volta sencera, i rock, cha, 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 rock, endavant, shuffle, i cha, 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 rock, step, pas, quan, suïment dreta, dreta, punta mitja volta, punta al lloc, davant, costat, obrim, tanquem, obrim, tanquem, kick, ball, cross, mitja volta, hold, davant, darrere, davant, darrere, kick, kick, rock, step, poca sencera, piquem, piquem, i un, dos, cinc, set, vuit, tres,
ro, xarxa i girar, xarxa, xarxa, ro. Pas, fon, dreta, dreta, Monterrey, dos, tres, quatre, davant, costat, obrim, tanquem, obrim, tanquem, kick, ball, cross, girem, col, davant, darrere, davant, darrere, kick, kick, ro, step, volta sencera, piquem, i, un, dos, tres, quatre, kick, ball, change, ro, ro, darrere, kick, ball, change, volta sencera, ro, davant, xa, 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 darrere, xa, xa, volta i mitja, xa, xa, ro, pas, fon, dreta, dreta, Monterrey, dreta, esquerra, davant, costat, obrim, tanquem, obrim, tanquem, kick, ball, cross, girem, hold, un, dos, tres, quatre, kick, kick, rock, step, volta, i un, dos, tres, quatre, kick, ball, change, rock, rock darrere, kick, ball, change, volta sencera, rock davant, xa, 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 rock, step, xa, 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 rock, pas, temps, hi ha dos ponts, quatre temps. Després de fer volta sencera, piquem, piquem, 64, abans del i mig li afegim rock, step, i 1, 2, 3, 4. Canviem la paret del 64 i. Després hi ha un altre paret que només farem la meitat, fins a la meitat, que fem la volta i mitja. La volta i mitja, xa, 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 rock, temps, pas, hold, piquem, piquem, i afegim quatre temps. Res, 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 res. Un hold de quatre temps. Un, dos, tres, quatre, però ells fan. Seria un, dos, tres, quatre, i a la mateixa paret tornem a col·lapsar el ball. Yeah.